La bicicleta com a peça clau de la mobilitat sostenible està millorant les ciutats i la forma en què ens relacionem amb elles. Bicipés València pretén crear espais de trobada entre la creixent comunitat ciclista i la pròpia ciutat. València, capital mediterrània de la bicicleta, és la mostra de la creativitat, la il·lusió i la vitalitat que la bicicleta aporta a la nostra ciutat. Bicipés València, capital mediterrània de la bicicleta. València camina cap al futur. Ajuntament de València, àrea de mobilitat sostenible i espai públic.